L'artrosi d'espatlla pot produir dolor amb el moviment, que millora amb el descans. En un primer moment, cal restringir l'activitat diària, evitar els moviments que produeixen dolor i consultar al metge si cal prendre medicació. Aquí teniu algunes recomanacions d'higiene articular per preservar millor l'espatlla i no sobrecarregar-la durant les activitats de la vida diària. Evitar transportar, aixecar, estirar o empènyer objectes. Evitar fer sobreesforços. Evitar les rotacions excessives al vestir-se i desvestir-se. Evitar fer moviments repetitius que provoquin dolor. Evitar aixecar la mà per sobre del cap. En un segon temps, fer exercicis l'ajudarà a mantenir la mobilitat i a reforçar la musculatura per controlar millor el dolor. Iniciarem amb exercicis suaus d'estirament i també amb exercicis cervicals com els que es mostren a continuació. Un cop el dolor més intens s'ha reduït, cal afegir progressivament altres exercicis per millorar la funcionalitat del braç i per enfortir la musculatura. És important realitzar-ho sempre segons tolerància. Us els mostrem a continuació. Per realitzar l'exercici pendular, necessitem un punt de recolzament. Així, ens acostem a un punt de recolzament, com pot ser una paret o un moble. Donem una passa endavant, ens recolzem, dobleguem una mica els genolls perquè no pateixi l'esquena i deixem el braç penjant. El braç ha de quedar ben relaxat i així comencem a fer petits moviments pendulars. Els podem fer endavant i endarrere o endins i enfora, o fent petits cercles en un sentit i en l'altre. El que és important és que no hi hagi esforç i que pugui fer l'exercici de forma relaxada. Per realitzar l'estirament capsular, posi la mà dreta sobre l'espatlla esquerra. Amb la mà esquerra, agafis el colze dret i tibi'l cap endins fins on noti una tensió. Mantingui-la durant uns segons tranquil·lament i després afluixi-la i deixi-la anar i repeteixi l'exercici amb l'altra banda. A continuació, us mostrem els exercicis d'estirament cervical. Per estirar la banda dreta, poseu la mà dreta darrere de la cintura. Porteu l'orella esquerra en direcció de l'espatlla esquerra fins que noteu la tensió de la musculatura cervical dreta i manteniu aquesta posició d'estirament durant uns segons, respirant tranquil·lament. Després, a poc a poc, torneu el cap a la posició de sortida i torneu la mà dreta a sobre de la cuixa. Ara anem a estirar la banda esquerra. Poseu la mà esquerra darrere de la cintura i porteu l'orella dreta en direcció de l'espatlla dreta fins que noteu la tensió de la musculatura cervical de la banda esquerra. Manteniu-la durant uns segons, respirant tranquil·lament i després torneu a la posició inicial i descanseu. En el següent exercici d'estirament cervical, poseu la mà dreta darrere de la cintura. Gireu el cap cap a la banda esquerra i porteu el cap cap endavant fins que noteu la tibantor. Manteniu aquesta posició durant uns segons, respirant tranquil·lament. Per realitzar el moviment de la cintura escapular, porteu l'espatlla cap a dalt en direcció de l'orella i després cap a baix. Podeu fer-ho unes repeticions amunt i avall, combinant amb la respiració. Després proveu de portar-la endavant i endarrere i també feu durant unes repeticions endavant i endarrere. Quan això sigui clar, podeu enllaçar amunt, endavant, a baix i endarrere. Així veureu que feu cercles en un sentit i després podeu canviar el sentit del cercle i fer amunt, endarrere, a baix i endavant. Per treballar el moviment de rotació, doblegui els colzes a 90 graus i deixi'ls enganxats a la cintura. Mogui el pal lateralment fins allà on pugui sense dolor. Mantingui la posició durant uns segons i després, a poc, retorni a la posició inicial i faci l'exercici cap a l'altra banda. Per seguir treballant la mobilitat, agafi el pal per darrere de la pelvis i empenyi el pal cap endarrere fins allà on pugui sense dolor. Mantingui durant uns segons i afluixi la tensió. Repeteixi diverses vegades. Per treballar el moviment de l'espatlla, podeu fer l'exercici de pujar el pal i de baixar el pal.
Inspirem pujant el pal amb els colzes estirats i sense fer compensacions a l'espatlla i el baixem poc a poc, lentament. És important no forçar i que feu el que realment podeu. A continuació, comencem a fer exercicis de reforç muscular. Poseu-vos de cara a una paret. Col·loqueu les mans a la paret davant de les espatlles i deixeu caure el pes del cos a sobre. Empenyeu les mans contra la paret estirant els colzes. I repetiu diverses vegades. A continuació, poseu el braç a 90 graus i porteu un braç llarg endavant i després feu un braç curt mantenint el colze ben estirat. Aquest mateix exercici el podeu fer amb un petit pes per reforçar més encara la vostra musculatura. Per reforçar la musculatura amb l'exercici de la goma, abans de començar a pressionar la goma, porteu les espatlles a baix i endarrere. I a continuació, feu una força com si volguéssiu estirar la goma. Manteniu-la 5 segons i descanseu. En el següent exercici, lligui la goma a la maneta d'una porta. Col·loqui el colze doblegat a 90 graus i enganxat a la cintura. Porti l'espatlla a baix i endarrere i a continuació, tibi de la goma cap endins, el que pugui, mantingui durant uns segons i després deixi-la anar molt a poc.